This is PBS. PBS, the Public Broadcasting Service. This is not PBS. This is PBS. Per què em talla gran a la pantalla verda? Ups. Trist per allò, Mr. PH, i per atrapar fem una altra pantalla verda i posar un altre fons dret que acaba de gravar a fer UDS. Ha desaparegut la part inferior esquerra de la línia d'anar a la dreta, així cosa. Mai va cobrir paraules a la seva, eh? Me n'aniria per fer-ho cursa. Tot bé? Aquí va.